Hola, soc Anna Carballo, gerent de l'Observatori d'Economia Solidària. Avui us parlaré de què és l'economia solidària. L'economia solidària neix del mutualisme, de la cooperació, de l'associacionisme. D'alguna manera, hi ha moltes maneres diferents de fer economia solidària, però el nucli són les persones. Són persones que lliurement s'associen o s'agrupen per poder realitzar una activitat econòmica productiva d'una manera diferent. Per què és diferent? Perquè des de l'economia solidària el que es pretén és que cada una de les persones que estan treballant tingui realment un rendiment per ell mateix. No tant com l'empresa tradicional, que hi ha uns accionistes, que són els que s'emporten els beneficis, sinó una manera d'intentar que entre tots nosaltres ens ajudem a nosaltres mateixos. Que els beneficis, evidentment, hi hagi uns accionistes, que són els socis, que puguin guanyar uns bons sous o puguin tenir uns rendiments, però que no són ni tan sols de la mateixa quantia o valor que puguin tenir de l'empresa tradicional. Que aquests beneficis serveixin perquè l'empresa pugui garantir llocs de treball, pugui ampliar llocs de treball i créixer, econòmicament parlant, d'una manera molt més democràtica, molt més pensat en les persones. Moltes gràcies.